Jo des de petit sempre venia per aquí, amb el meu pare i el meu avi, que treballaven aquí al camp, i sempre m'havia agradat bastant. A poc a poc doncs, vaig anar venint més, i als 17-18 anys em vaig donar compte que dic, això m'agrada i vull dedicar-me a això. Fa ja gairebé 5 anys, com els meus, la meva iaia encara hi era, vaig decidir donar-li continuïtat al projecte. Tinc un projecte de 400 gallines ecològiques, de posta. En aquell moment estava a l'atur i llavors vaig decidir iniciar, continuar el projecte aquest. Hi ha gent que no, que te n'adones que no estan acostumats. Vull dir, això de la pagesia, jo crec que ho tens que viure per poder fer-ho, no? És un treball que és dur, però és tranquil també, estàs en contacte amb la natura, no estàs tancada a una fàbrica o... I, bueno, és aquesta tranquil·litat també m'agrada bastant. I muntar-t'ho tu com tu vols, tampoc tens un jefe que has de fer això, has de... Aquí, pues, vas fent. Treballes molt i és dur, però tu vas fent tu el teu... com tu vulguis. Aquí és la meva feina, la meva vida. Vull dir que les altres feines han estat molt bé, he après molt, però el que vius des de petit és el que queda, no? I una mica donar-li continuïtat al que has viscut i no perdre-ho. És mitja vida estar aquí al camp i per mi sí. Renunciar, potser sí, renunciar a coses, però em compensa. Algun dia has de fer poder des de que es posa el sol fins que marxa i un altre dia doncs, pots dir, doncs, avui jo també surto de festa, per exemple, els caps de setmana, però i m'ho puc més o menys quadrar. Però sí que és veritat que has d'estar molt a sobre del camp. Has d'estar moltes hores, has de fer moltes hores.